Començar amb exposant dues reflexions. Les companyes, la Débora i la Neus, han fet un enfocament molt interessant. La Neus apuntava a l'excursió a Elna i tota la perspectiva històrica d'aquelles dones que ens han precedit en la lluita pels drets de les dones, que són els drets de ciutadania, els drets socials, i la Neus feia un enfocament molt interessant també, molt psicosocial, emocional, de com compartim homes i dones aquestes, la vida més quotidiana. No? I crec que potser ara em toca a mi fer la part més desagradable, intentaré un enfocament més sociopolític en un moment que realment és molt dur. No? Ens agradaria estar aportant coses des de l'amor, des de la felicitat, però la veritat és que el canvi de paradigma que estem vivint és absolutament devastador. No? Estem veient com se'ns desmantela l'estat del benestar del que gaudíem, que les lleis de les que ens hem beneficiat i hem anat construint doncs, en el nostre estat no se sent suficient. No em sentiu bé? Doncs aquestes lleis de les que gaudim també estan amenaçades i el diputat ho sap molt bé, tant a Catalunya com a Espanya. Crec que a Espanya encara patirem molt més, a l'estat espanyol. I bé, doncs aquestes dues reflexions en aquest entorn tan crític de crisi que estem patint. Una d'elles, la primera, la crisi no és fruit d'una adversitat irremediable, d'una situació que ens ha vingut, sinó que aquesta permanència en el temps no només es deu a raons d'adversitat i perquè ara ens ha tocat aquest moment catastròfic. Hi ha uns responsables amb aquesta crisi i, per tant, hi haurien altres maneres d'abordar-la i de proposar solucions. I la segona reflexió, en clau de gènere, en clau de com ens afecta a les dones, és que la situació de la que partíem inicialment ja ens situava en un desavantatge. La igualtat en el marc jurídic, en el marc legal, podia ser efectiva, les lleis ens reconeixen aquesta igualtat de drets, però no és tan així en la vida quotidiana. I per tant, abans d'iniciar aquesta crisi, encara no havíem assolit la plena igualtat, la plena equitat de drets entre homes i dones. I per tant, en un moment en el que el capitalisme salvatge, que dèiem que iniciàvem aquesta crisi dient que s'havia d'autoregular, inclús el propi món empresarial ho havíem sentit, de parlar d'aquesta ambició, d'aquesta depredació del medi natural, doncs que aquí calia fer alguna regulació més i posar ordre en el capitalisme, però això ja no ho estem veient, sinó tot el contrari. No? Ens governen amb unes polítiques del dolor, unes polítiques que amb l'excusa de l'austeritat i d'haver de superar aquest dèficit públic, doncs el que fan és aprofitar la avinentesa per construir un altre model i per canviar el paradigma radicalment. Bé, ho estem vivint, no cal que ho detallem,